per fer aquesta reclamació de la creació de la línia express del bus que connecti les capitals d'Igualada, de Vilafranca del Penedès i de Vilanova i la Geltrú. Per què? Doncs per dos arguments principalment, perquè ara hi ha una inexistència absoluta de transport públic entre aquestes tres capitals. Hem de dir que la Generalitat, nosaltres estàvem esperant que la Generalitat anunciés que això ho posaria en marxa, perquè de fet el govern de la Generalitat va ser el que va prometre aquesta nova línia express. Ja el 2019 no va ser una realitat, la va tornar a prometre pel 2023 un cop acabessin les obres de la carretera C15 i de moment no tenim notícies al respecte. Per tant, per això fem aquesta moció, perquè un cop acabades les obres, que és el calendari que havia situat la Generalitat, compleixi amb el compromís que va fer amb aquestes tres capitals de tenir una línia de bus express que les connecti. Nosaltres hi afegim una altra petició, més potser de cara al mitjà termini, quan acabin diferents concessions que en aquests moments donen servei a altres ciutats, en la connexió d'Igualada a Manresa i en la connexió de Manresa a Girona passant per Vic, doncs la petició a la Generalitat que s'estudiï, una vegada acabin totes aquestes concessions, la vertebració de l'interior del país amb una única línia de bus, que s'uneixin totes les línies existents de Vilanova i la Geltrú fins a Girona, passant per Vilafranca, per Igualada, per Manresa, per Vic i arribant a Girona.